La lluna és més llum aquesta nit. Rellisca façanes emmudides, finestres cegues, carrers cansats, els teus carrers. Solitaris i húmids com la pell ferida del record. On la rosa i la veu criant campanes? Ara no pots amagar-te darrere de cap torre i cercar llaves de fusta on mentir la lloança. Amb les mans tallades i el cap entre els genolls, veus amb avidesa la sang dels fills que et puden. I t'han fet el ventre ample de traïcions i taronges podrides entre els dits del ponent i la derrota. Blanca entre el fem t'alces ben segura, sobre el cos d'un mar adormit, taüt de les estrelles. Verds enllà, no sent, són empetjades. Has tancat prou fort totes les portes?